encontramos en la Plaza del Patriarca de aquí de Valencia, porque hoy ha tenido lugar una presentación importante con respecto a las mujeres. Se trata de la Asamblea Feminista de Valencia, que van a hacer 8 días de muchísimas actividades y cosas. Vamos a empezar con María Cabezas, ella es la portavoz de esta asamblea. Cuéntanos qué es lo que habéis hecho hoy y qué es lo que va a pasar entre el 1 y el 8 de marzo. Molt bé, doncs avui hem aprofitat el dia de Sant Violentín per presentar els 8 dies de revolta que se proposen des de l'Assemblea Feminista 8M de València, i hem presentat els cartells i les activitats que tenim per a aquests dies. Cada dia està dedicat a un dels eixos o de les opressions que considerem importants visibilitzar, i passem per violències, cures, laboral, consum, educació, en la mateixa vaga, m'estic deixant migrades, i tots aquests dies se proposen activitats en diferents àmbits, des de xerrades fins a abraçada col·lectiva, a banda de la vaga de 24 hores que farem el dia 8. Muy bien. Y nos acompaña también Clara, ella es del Grupo Rossinyol, del cor de la Escoleta de la Liana, no sé si lo estoy diciendo bien porque es un poco difícil. ¿Y qué es lo que habéis hecho aquí hoy? Que además, con todas ellas acompañándote, habéis dado ese toque de alegría y de emotividad a algo que lo merece, ¿verdad, Clara? Sí, clar, nosaltres ens posarem en contacte amb l'Assemblea del 8M de València per a veure si podíem participar i col·laborar des de la nostra, diguem, la nostra vessant musical i coral en qualsevol esdeveniment també que tingui relació amb la vaga feminista. Aleshores ens van contestar dient que avui seria un espai molt bonic per a participar i escollirem 2 cançons, una per a l'inici, que és de Robastesa, del grup de xiques Robastesa, que es diu Cant de Lluita, per iniciar estos 8 dies de revolta i de lluita feminista, i per a concloure una cançó més festiva del Diluvi, I tu sols tu, que també formen part del repertori amb cor de dona que cantem amb el cor d'adults del cor de l'Eliana, el cor del poble. Efectivamente, esto también tiene nombre de la Liana, nombre de mujer. María, yo quería que termináramos esta pequeña entrevista simplemente invitando a todos los valencianos y en concreto en este momento a la gente de la Liana de mi pueblo que nos estará escuchando y viendo en esta pequeña entrevista. Clar, això és una convidació, és una invitació global a l'Eliana i a totes a fer vaga feminista, a fer 8 dies de revolta i a fer revolta feminista d'ací cap endavant per canviar el món. I gràcies a les xiques del cor, perquè sense elles este acte hauria sigut molt menys bonico. Gràcies a elles. Gràcies a tu. Gracias a todas, gracias. El sol que esclata de flors, uno se mata sus enemigos, es una guerrilla de nit. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la que es vol perdre bé, seràs un punyal sap al vent, i tu sols tu faràs vida sin continents. Aquella que vas voler ser, i tu sols tu, aquella que vas voler ser. La lluita feminista, visca, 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 la lluita feminista.